som el Ramon de les Olives, que venim a parlar del disc amb el Joan Dausà. Pugem! A mi m'agrada molt, però em recorda també molt a Manel. Manel. A Manel per què? A l'ukelele. Jordi! Jordi! Crec que no ens coneixem de res, eh? No ho veig, eh? És que ara tinc 3 videoclips per fer i normalment cobro. Home, clar, tots hem fet coses per dir-li alguna vegada, no? Vull dir que... Està molt bé la música, a mi m'agrada molt, ho fa molt bé, mola molt qui sigui en el videoclip. Però saps què passa? Que només se li veurà la cara amb ella. Fins aquí. Que no sou Manel, eh? Mira, bueno. Venim a veure el Jordi Basté.